Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2... Sí, avui parlarem del dimoni de Maxwell i no em quedaré aquí, perquè també us explicaré per què James Clerk Maxwell ha de ser un dels vostres físics preferits, i ho faré amb dues parts. Soc la dimoni de Maxwell i avui parlarem de Maxwell i el dimoni. Primera part. Abans que res, fes un exercici. Ves a veure un familiar o amic que tinguis a prop i fes-li dir noms de físics famosos. No ho dic de conya, eh? Ves, para el vídeo, ves, pregunta i torna. Ja has tornat? Molt bé, em jugo un pèsol que els noms que més han sortit han sigut Einstein, Newton, Hawking i, si m'apures, Galileu o Marie Curie. I està molt bé, tots van fer contribucions importantíssimes al món de la física, no els hi trec mèrit. Ara bé, em veig amb l'obligació moral de fer justícia i reivindicar una figura molt menys coneguda, com James Clerk Maxwell, un físic del segle XIX escocès que va fer contribucions a la física historiquíssimes. I em faré tan pesada repetint el seu nom que James Clerk Maxwell serà el primer nom que us vingui a la cocotera quan us preguntin per físics famosos. És que cal saber que James Clerk Maxwell, nascut el 1831 a Edimburg, està considerat un dels físics més importants entre Newton i Einstein. El mateix Einstein era un gran admirador de la feina de Maxwell. De Maxwell, va dir el següent: les contribucions de Maxwell són les més profundes i fructíferes que hi ha hagut mai a la física des de l'època de Newton. Fin de la cita. Fins i tot, quan un periodista li va preguntar a Einstein si s'havia recolzat en les espatlles de Newton, ell va dir no, en les de Maxwell. I és que, segons ell, la teoria de l'electromagnetisme de James Clerk Maxwell és el que li va aplanar el terreny per desenvolupar la teoria de la relativitat especial el gloriós any 1905. James Clerk Maxwell va revolucionar de tal manera el galliner de la física que les seves contribucions van tenir un impacte enorme tant a nivell de física bàsica fonamental com a nivell aplicat i tecnològic. Maxwell va anar per feina. El seu primer article va ser sobre matemàtiques i el va publicar als 14 anys. Ojo, què feies tu amb 14 anys? Jo, res de bo. Ja t'ho dic ara. Més tard va treballar en òptica i en la teoria dels colors. Sabies que James Clerk Maxwell és l'autor de la primera fotografia en color de la història? Ojo, és que n'hi ha per fer-li un monument amb aquest home. Aquesta és la foto que va fer utilitzant filtres de color roig, verd, blau i groc. Així que cada cop que pengis una foto al Facebook o a l'Instagram, pensa que la primera del món la va fer James Clerk Maxwell. Però Maxwell no es va quedar aquí, també va treballar en astronomia, estudiant l'estabilitat dels anells de Saturn. És que en aquella època es pensava que els anells de Saturn eren discos continus, ja sigui de material sòlid o fluid. I a Maxwell li grinyolava aquella idea perquè pensava que serien inestables. I efectivament, va fer els càlculs i Maxwell va concloure que l'única manera en què siguin estables és que estiguin formats per petits cossos rocosos. 100 anys després, la Voyager va passar pel costat de Saturn i va fer una foto que li va donar completament la raó. Així que Maxwell, xapó. Però encara hi ha més. Maxwell també va trepitjar una altra branca de la física, la física de fluids. És que quan estudies física et trobes a Maxwell per tot arreu, et trobes a Maxwell hasta la sopa. Estàs fent física de fluids, et trobes a Maxwell, estàs fent electromagnetisme, et trobes a Maxwell. I dius, serà el mateix tio? És el mateix tio. És que aquest home n'hi ha per fer-li no un monument, no, una plaça sencera. Sí, amics. Maxwell va treballar en un model matemàtic que expliqués el comportament dels fluids no newtonians, en concret els fluids viscolàstics, que si no saps el que són, et deixo un vídeo que vaig fer fa uns quants mesos sobre els fluids no newtonians. Aquí. Però pel que més se'l coneix és per publicar el 1864 les seves famoses equacions sobre l'electromagnetisme. Les equacions de Maxwell. Segur que n'has sentit a parlar alguna vegada. La bellesa d'aquestes equacions és que presenten l'electricitat i el magnetisme com dues cares de la mateixa moneda.
És a dir, els fenòmens elèctrics i els fenòmens magnètics són part d'una mateixa cosa, d'una mateixa teoria unificada, l'electromagnetisme. I encara més preciós que això, les equacions de Maxwell prediuen les ones electromagnètiques. Des dels rajos gamma fins a les ones de ràdio o les ones del microones, tot és part d'un mateix fenomen. És preciós! Imagineu-vos això al segle XIX. Maxwell parlava d'ones que eren fruit de pertorbacions de camps electromagnètiques i algunes eren invisibles i algunes eren fins i tot indetectables. Què devien pensar els magufos de l'època? I ja no els magufos sense estudis, què devien pensar la gent educada amb estudis, però que veien que això era una recerca superbàsica i probablement una pèrdua de temps i de recursos que no treia cap enlloc. De fet, no va ser fins 20 anys més tard que Henry Hertz va detectar les ones electromagnètiques de manera experimental i va demostrar la seva existència. Quan li van preguntar a Hertz per a què servia el seu descobriment, ell va dir: "No ho sé, jo només sé que he demostrat que el mestre Maxwell tenia raó." Així que no vull sentir dir ningú que la recerca bàsica no serveix per res. Sempre és útil, però no sempre saps per què. I encara més, senyores i senyors, James Clerk Maxwell també va contribuir en una altra branca de la física. Va contribuir de manera importantíssima a la termodinàmica. I això ho explicaré en detall perquè és molt important per entendre el dimoni de Maxwell, que serà en un altre vídeo. Així que deixa el que estiguis fent i atent. La contribució que Maxwell va fer està emmarcada en la teoria cinètica de gasos. Aquesta teoria descriu propietats dels gasos com la temperatura o la pressió a través dels petits moviments de les molècules que el formen. Per exemple, imagina que tens gas en un recipient. Pot ser un globus. L'aire del globus està format per molècules. Les molècules es mouen lliurement dins del globus i al moure's xoquen constantment entre elles i amb les parets del globus. Segons la teoria cinètica dels gasos, aquest batibull de xocs i moviments de molècules a l'escala microscòpica està relacionat amb les quantitats físiques que podem mesurar a escala macroscòpica, com la pressió i la temperatura. Per exemple, la pressió del gas és deguda als xocs de les molècules contra les parets del recipient i la temperatura està relacionada amb la velocitat mitjana de les molècules. Com més ràpid es mouen les molècules, més calent és el gas. Maxwell va contribuir a aquesta teoria estudiant de manera estadística la velocitat de les molècules. A mesura que xoquen entre elles, les molècules d'un gas es mouen a diferents velocitats. N'hi ha que van més ràpides i n'hi ha que van més lentes que la velocitat mitjana. L'aportació de Maxwell va ser precisament trobar la distribució de velocitats al voltant de la mitjana. El físic alemany Ludwig Boltzmann també va treballar en això i per això aquesta distribució de velocitats s'anomena distribució de Maxwell-Boltzmann. Al tanto que a aquella època no estava ni clar que la matèria estés feta d'àtoms. És més, el pensament en general de la comunitat científica era que la matèria era un continu, no pas que estava feta per parts. I ho dic perquè sapigueu valorar lo trencadores que eren les seves idees. Graveu molt bé al vostre cervellet aquests últims conceptes. La temperatura d'un gas està relacionada amb la velocitat de les seves partícules. Com més ràpides van, més calent, i com més lentes van, més fred. I que la velocitat no és única, sinó que està distribuïda al voltant d'una mitjana, i aquesta distribució és la distribució de Maxwell-Boltzmann. Gravat. Això serà superimportant per entendre el dimoni de Maxwell, un experiment mental que Maxwell va proposar per carta a un amic seu i que va portar de cap a tota la comunitat científica durant 100 anys. Però això serà al proper vídeo. Espero haver deixat clar que James Clerk Maxwell mereix un lloquet a la vostra memòria. I si no, repetiu amb mi. El meu físic preferit... No. El meu científic preferit... No. El meu pensador preferit... No. El meu Homo sapiens, però sapiens, preferit és James Clerk Maxwell.